Primerament, hola a tots i totes i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte tan especial. Representa per a tots els futurs professionals que ens trobem en aquesta sala un moment molt important, que no és sinó l'inici d'un nou viatge i que estem molt contents de poder compartir amb vosaltres. Si Descartes va dir l'home no és més que el que fa ell de si mateix, què ens fa ser treballadors socials, educadors socials en el món en el qual vivim? O què representem professionalment dins d'aquesta societat que està canviant i dinàmica? Realment existeix una raó de ser? Com hem canviat nosaltres i com ha canviat el món amb nosaltres? Plantejar-se de nou les inquietuds que fa quatre anys van ser determinants a l'hora d'escollir aquest futur professional i veure que tenim eines per donar-hi resposta a la majoria d'elles suposa dues coses. Que alguna cosa hem fet bé i que anem pel bon camí? i que hem fet un procés d'aprenentatge en el qual, en el qual perdó, hem adquirit coneixements i habilitats, mitjançant el qual tenim la certesa que les preguntes i inquietuds, tot i tenir una resposta complexa, són el motor de canvi de les professionals de l'acció social. L'altre dia hem aprendre una cosa sobre els avions. Molts passatgers pensen que volar és molt arriscat. En canvi, els pilots diuen que l'avió és molt més perillós quan està al terra. Diuen que quan l'avió està a terra comença a oxidar-se, a fallar i a deteriorar-se molt més ràpid que quan està volant. Vam estar rumiant i té sentit. Els avions s'han dissenyat per a volar i les persones existim per viure i ser felices i funcionem així com l'avió a l'aire millor amb els altres. Així que probablement el major error és viure a terra sense mai arribar a enlairar-nos. És un error perquè ara és el moment de crear coses, de participar en projectes, de portar el nostre coneixement per fer una construcció conjunta. No podem esperar molt de temps a participar en la societat perquè el moment idoni és ara. Encara que sigui vocacional, la nostra professió s'ha construït a partir d'uns valors que ens fan de tronc comú per a tots, molts valors que la Universitat Ramon Llull, en especial la Facultat Pere Terres, ens ha ensenyat i que són un tret diferencial en relació a les altres universitats, ja que és una universitat on la persona és i ha de ser el centre de l'atenció. L'ètica i la qualitat les sentim incorporades en el nostre saber i saber fer. No estaran tan diferents les carreres de treball social i educació social si avui estem aquí una treballadora i una educadora fent el mateix discurs. Aquests valors són els que formen els professionals, com anteriorment hem dit, valors que s'han basat en una vocació per a tenir una voluntat de millora del context més proper, però també és una vocació que està complementat amb molt d'esforç, de coneixement i d'estudi. No són persones que fan la seva feina només per vocació, són persones que creiem en el que fem i per això ens hem format per a millorar a nosaltres mateixos i obtenir la millor part nostra en l'àmbit professional. La nostra identitat professional té un perfil clarament social. Treballem en el mateix món on vivim i vivim en el món en el qual treballem. No s'entenen les professions socials sense aquest paradigma, on no només construïm per als altres sinó també per a nosaltres. I és molt important que no perdem aquest, de vista aquest món canviant i dinàmic. Assolir tot això han de ser molts sacrificis. Sacrificis per part nostra i per la gent que ens ha acompanyat en aquest camí. Primerament, volíem agrair a tots aquests familiars o persones que han fet possible que estiguem aquí avui celebrant-ho sabent la despesa econòmica que això suposa. També volem agrair a aquelles persones que ens han fet costar els moments difícils, que han confiat més en nosaltres que en nosaltres mateixos i que, com l'avió, ens han donat ales per despegar. També volem agrair als propis companys que després de quatre anys han fet que els quatre anys hagin sigut suportables i que avui estiguem aquí recordant-ho amb un somriure a la boca. I això vol dir que més que companys som amics i que aquí hi ha un vincle molt fort. Agrair també a les dues lolis de la universitat, que han fet que ens sentim com a casa nostra. Agrair a la universitat i als seus docents pels coneixements que ens han transmès i per inculcar-nos el valor de l'esforç i la resiliència. I per finalitzar, agrair-nos a nosaltres mateixos, tots aquells sacrificis que hem fet per arribar avui aquí, perquè el mèrit també és nostre. Quan ens plantejàvem com acabaríem el discurs, no sabíem com sintetitzar quatre anys amb tot el que comporta. No? Per això, sense voler allargar-nos més, proposem una poesia de Galeano, escrita el 1963. Nosotros. Nosotros tenemos la alegría de nuestras alegrías y también tenemos la alegría de nuestros dolores, porque no nos interesa la vida indolora que la civilización del consumo vende en los supermercados y estamos orgullosos del precio de tanto dolor que por tanto amor pagamos. Nosotros tenemos la alegría de nuestros errores, tropezones que muestran la pasión de andar y el amor al camino. Tenemos la alegría de nuestras derrotas, porque la lucha por la justicia y la belleza... Vale la pena también cuando se pierde. Y sobre todo tenemos la alegría de nuestras esperanzas, en plena moda del desencanto, cuando el desencanto se ha convertido en un artículo de consumo masivo y universal. Nosotros seguimos creyendo en los asombrosos poderes del abrazo humano.